El Palau de la Música, ja té nou director. Parlem de Vicent Ros, qui ha sigut presentat este matí al costat de la regidora de Cultura de València, Glòria Tello. Ros és professor superior de música del Conservatori i compta amb dos màsters del sector. A més, ha sigut secretari de l'Orquestra Sinfònica i és treballador del Palau des de fa més de 8 anys. Arriba amb una idea clara. Jo crec que avui comença el dia en què anem a obrir les portes del Palau i anem a regenerar-lo. Primer, que entre aire nou, que entre aire fresc, que entre una altra forma de fer cultura. En este sentit, aposta per obrir el Palau a tot i a tots. I si per mi depèn, anem a obrir-lo a tot el món. Anem a obrir-lo a totes les tendències. La música és un llenguatge universal i, per tant, tenim que aprofitar-nos per a poder comunicar-nos en tot tipus de gent. Per la seva banda, la regidora de Cultura ha tornat a deixar molt clar que la seva elecció s'ha desenvolupat de forma totalment transparent. Este càrrec és fruit, com bé sabeu, d'un procés que ha sigut democràtic, que ha sigut obert, que no ha estat polititzat des del moment en què cap càrrec públic ha estat en el tribunal, i ha sigut un procés que, malgrat totes aquestes coses bones, sí que té la ruïna que s'ha allargat molt en el temps. Vicent Ros pretén potenciar l'Orquestra de València amb un pressupost de 2,5 milions d'euros que mantindran l'excel·lència musical del Cap i Casal. La celebració del nou.